l'esport a la nostra ciutat. Ciutadans presenta al ple de febrer una proposta perquè l'Ajuntament posi fi a les ocupacions conflictives d'habitatges que són propietat de grans tenidors. Espera que ho faci quan entri en vigor la llei antiocupacions que va aprovar el Parlament fa dues setmanes. També demanen la creació d'una oficina antiocupació i una unitat de la Policia Municipal destinada a la prevenció, control i seguiment dels immobles ocupats. Finalment, que l'Ajuntament agilitzi les negociacions amb la Sareb per arribar a acords de cessió d'habitatges. La formació taronja confia que la proposta tirarà endavant, almenys amb els vots favorables del PSC, Esquerra i Junts, perquè tots tres van donar suport a la llei antiocupacions. En una altra proposta, Ciutadans demana que l'Ajuntament compleixi amb els seus compromisos per la millora de la qualitat de l'aigua de Taigua. La proposta inclou la construcció d'un nou dipòsit a la planta d'Abrera i, mentrestant, la promoció de sistemes de descalcificació i filtrat d'aigua pel seu ús en l'hostaleria. També demanem a la tinenta d'alcalde que en aquesta comissió doncs es faci una valoració sobre la introducció d'un sistema de bonificacions fiscals, a el que també es van comprometre i que encara doncs, no tenim constància de que això s'hagi portat a terme, i també que es presenti doncs, el resultat dels treballs d'aquests catadors experts en aigua i aquest estudi que ens permetria doncs, trobar alguna iniciativa de caràcter públic per millorar doncs, i reduir l'ús de plàstics a la nostra hostaleria. Ciutadans buscarà l'acord de tots els portaveus per la implantació de més àrees express als eixos comercials de la ciutat i el suport i la promoció de la pràctica esportiva de la calistènia.